El sènior femení d'handbol del Club Esportiu Molins de Rei començava el passat 12 d'octubre la seva nova temporada. Després d'un mes i mig preparant aquesta campanya, encarava el primer partit contra un vell conegut, l'Oar Gràcia. Les d'ahir s'arrabassa amb baixes i arribades a la plantilla han començat de la millor manera, amb una victòria a casa. S'ha pogut veure un primer període força igualat on s'ha trobat a faltar la intensitat i la força que sí ha caracteritzat a les molinenques durant la segona part. El primer temps finalitzava amb un 11-12 a favor de les de Sabadell. Al sortir del vestuari, el Club Esportiu Molins de Rei s'ha vingut a dalt amb més fluïdesa, velocitat i despenjant-se de la igualtat al marcador. Un final 25-20, molt treballat, que dona la primera victòria al sènior femení d'handbol del Club Esportiu Molins de Rei. Doncs després del primer partit del sènior femení d'handbol del Club Esportiu Molins de Rei, tenim el plaer de parlar amb la seva capitana, la Inés Solana. Bon dia i felicitats per la primera victòria. Gràcies, perquè ha sigut una victòria molt treballada, hem patit bastant i sobretot era molt important de poder puntuar avui a casa i al primer partit. Quines són les sensacions després d'aquesta primera victòria, després d'aquest primer partit doncs a la temporada? Ens queda treballar molt, ens queda per unificar molt a l'equip, el joc en equip, el que és col·lectiu, les noves adaptacions de la gent, i ens queda per treballar, no? Aquesta temporada suposo que patirem molt perquè, sempre es pateix, nosaltres a sobre ens agrada patir una miqueta més, però la sensació és bona, és amb moltes ganes, molta il·lusió i sobretot de lluitar. Us esperàveu aquest marcador final, una mica més, una mica menys? Mai se sap, no? T'esperes que vingui un equip i potser a vegades és el que ens falta, que nosaltres hem pecat moltes vegades d'això, sortim amb un pèl de relaxació, no?, per dir-ho així, i no podem sortir així. O sigui, nosaltres hem de tenir clar que qualsevol equip pot plantar cara, jugui a casa, jugui fora, estigui més a dalt, estigui més a baix, i hem de plantejar tots els partits com una final. No pots confiar-te que serà un equip més fluixet, més bo, sinó de fer-ho el millor possible, estar als 60 minuts al 100% i iniciar i jugar a tope, evidentment. En aquest partit hem pogut veure també altes, noves incorporacions, baixes que ja no estan de l'any passat. Què ens pots dir d'aquestes noves jugadores i d'aquestes que ja no estan? Bé, de la gent que ha marxat, home, va marxar Sandra Baños, va marxar la Judit Toro, va marxar també la nostra portera, la Lorena, un extrem també, va marxar la Laura. A veure, són baixes que es noten, sobretot les de les primeres línies, eren dues primeres línies titulars, eren dues primeres línies que tenien molt pes dintre de l'equip, jugadores amb molt potencial físic. Però bé, a veure, la gent que ha marxat, doncs ha marxat, no? Ara tenim dues incorporacions molt bones, que és la Desi i la Sheila, i s'estan adaptant molt bé, elles estan fent el seu lloc, i bé, la veritat és que molt bé. Per acabar, Inés, ens tornem a marcar com a objectiu de la temporada estar a la part alta de la classificació? Sí, evidentment. El nostre objectiu, primer de tot, és quedar entre les quatre primeres posicions, jugar al top 4 i arribar a fase d'ascens. Aquest és el nostre objectiu. Doncs moltíssimes gràcies.